Veieu com és estupenda? Doncs mireu, hem parlat de la implicació de l'Ajuntament amb una transformació física, que eren obres, era important. Hem parlat d'una implicació dels equips gestors envers un disseny nou, aquest disseny que us parlàvem de les illes, que fan que la fluïdesa pel mercat sigui sempre molt més comercial, hi hagi més cantonades, sigui molt, molt més bona. I hem parlat del més important, de la implicació dels paradistes. El canvi d'un mercat tradicional a un mercat tradicional però modern fa que la seva implicació amb unes parades més modernes, noves i amb un producte millor on entra la quarta i quinta gamma també va ser una aposta molt important. I ara podríem dir, escolta, com això funciona, no ho toquem. No? Allò, virgencita, virgencita, que me dejen com estoy. Doncs no. Quan les coses funcionen és quan hem de pensar sempre en els canvis. Perquè si els canvis els volem fer quan ja no van, malament, perquè ens la fotarem. Aleshores, nosaltres sempre mirem les coses des de tres perspectives. Les perspectives a curt termini, que són què farem demà, les de curt termini, que és què farem demà, les de mitjà termini, què farem l'any que ve, i les de llarg termini, què farem d'aquí uns anys. I estem detectant que hi ha diverses situacions. Com molt sabeu, tenim el problema del relleu generacional en els paradistes, però també el tenim en els nostres clients. Els nostres clients, a mesura que es vagin fent grans, es comunicaran amb nosaltres diferent. Aquella canalla que ara és jove i que deixarà de venir al mercat durant una temporada, però que tornaran a venir quan siguin pares o mares i vulguin fer les papilles o el producte de qualitat als seus fills o filles, vindran al mercat i es comunicaran diferent. I per tant haurem d'estar preparats. I per preparar-nos hem de parlar de la transformació digital. I la transformació digital, ho he escrit aquí, i és que és això, és la substitució dels mètodes manuals i tradicionals per fer negoci amb les noves tecnologies. Haurem de canviar, que no vol dir canviar del tot ni que sigui total, haurà de ser progressiu o en alguna part. Quan parlem de l'omnicanalitat, haurem de vendre per altres canals i haurem de comunicar-nos segur diferent amb d'altres. I per fer-ho haurem d'aprofitar les noves tecnologies. Per què? Doncs jo com poso aquí és millor eficiència i eficàcia, però és que això ens farà ser més sostenibles. Si nosaltres tenim una tecnologia que ens diu quins dies tindrem més gent i quina menys clients, no tindrem malbaratament alimentari. Si tenim una bona comunicació i fem servir eines digitals, una part d'aquest producte, en comptes de llançar-la, el podrem vendre a l'últim moment i tenir amb càmeres frigorífiques o amb guixetes frigorífiques, perdó. Ens haurà augmentat el target de clients, aquells clients que no poden venir pels seus horaris i que sí que els modificaríem. I què estem fent nosaltres? Doncs gràcies a tenir una subvenció de les Next Generation comencem a introduir noves tecnologies. Introduirem la tecnologia dels comptadors de persones. Serà important saber quins carrers funcionen al mercat, per on van els fluxes, quan es ven més, quan menys, perquè amb aquestes dades i amb d'altres tenir un big data que ens tradueixi sempre quan venen els clients, quina compra fan, què els agrada més, quin perfil de client és el que ve. Tindrem també pantalles digitals per fer anuncis i propaganda dels nostres productes amb càmeres que interactuaran amb el client i podrem arribar a saber si aquell producte que estem donant agrada o no agrada. Tindrem també millor fibra, xarxa, wifi i una sèrie de tecnologia que estem implantant. Tindrem un espai on hi existirà tota la tecnologia que en aquest moment hi ha al mercat perquè els paradistes i els comerciants puguin veure què existeix i si volen aplicar-ho ells o no. En aquest moment al mercat tenim alguns paradistes ja que quan tu vas a pagar amb la targeta automàticament t'agafen les dades, te donen vals descompte. Doncs això sempre funciona molt millor que si simplement tenim un TPB que pagues i ja està. Aquesta interactuació hi haurà de ser. I per tant creiem fermament que la transformació digital té que estar als nostres mercats. I per tant, moltes gràcies a tots. Com us he dit abans, benvinguts a Tarragona i si us sembla, passarem un petit vídeo ara per veure amb quines ganes, il·lusió, entusiasme, tant els paradistes com l'empresa de mercats vivim sempre aquest ofici. Moltes gràcies.